Hola, soc la Marina, soc professora de català a Formació Miró i avui us explicaré com resoldre els 3 exercicis més difícils de la selectivitat de català. Començarem per un dels exercicis que es troba al bloc de reflexió lingüística i es tracta d'un exercici de morfologia verbal de conjugar els verbs que tenim entre parèntesis. Llavors hi ha algunes particularitats d'aquests verbs que es conjuguen de forma irregular. En aquest primer cas tenim el verb respondre que hauríem de conjugar amb el present d'imperatiu, que per tant es conjuga només afegint la terminació corresponent. No confondre'l amb l'imperatiu negatiu que es conjuga amb el present de subjuntiu, com seria el cas de respongueu amb la forma velaritzada. Després tenim verbs com jeure, treure, néixer i péixer que varien la vocal segons si és tònica o àtona. En aquest cas hem jegut, com que l'A es troba en posició àtona, hauríem de posar-hi una A, mentre que si fos tònica, com és el cas de l'infinitiu jeure, podem triar entre posar una E o una A. Després, en el tercer cas, que faci el que vulgui, sempre va a la seva, els verbs poder i voler només es conjuguen amb la U en el present de subjuntiu, que és aquest cas d'aquí, i també en el present d'imperatiu i en la primera persona del singular del present d'indicatiu. Només en aquests 3 casos. Després tenim el cas dels verbs que acaben amb AIR, OIR, EIR, UIR, com és el cas de conduir, que porten sempre dièresis excepte en el gerundi, l'infinitiu, el futur i el condicional. Per això va venir conduint, aquí no hi posaríem la dièresi. I després en l'últim cas tenim aquests verbs de la tercera conjugació, que són purs i no incoatius. Els verbs incoatius són els que afegeixen aquest eix al mig entre l'arrel i la desinència, i n'hi ha molts, la majoria són incoatius, però no tots, com per exemple el cas de cosir i també ajupir, bullir, grunyir, consentir, tossir i collir. Per això, aquí cosir, en present indicatiu, la meva iaia cus cada dia. I a més, atenció amb la vocal, si és àtona o tònica, posarem una U o una O. El següent exercici que resoldrem és el nou apartat de la selectivitat de català, que és l'estudi del fet literari. En aquest primer apartat trobarem un text que podrà ser poètic, narratiu o dramàtic, és a dir, un fragment de teatre, i ens faran unes quantes preguntes relacionades, ja sigui a nivell de temàtica o a nivell més estilístic o lingüístic. Llavors, algunes orientacions per poder comprendre bé el text són les següents. En primer lloc, identificar bé el tema del text. Llavors, què podem fer per identificar-lo? Primer de tot, buscar quin és el camp semàntic que predomina en el text. Per exemple, buscar sinònims, paraules que es repeteixen, paraules de la mateixa família, per identificar bé quin és el tema principal del text. Després, també podríem identificar alguns recursos d'estil, com poden ser figures retòriques i tòpics literaris. Recordeu que figures retòriques poden ser semàntiques, sintàctiques o fonètiques, i els tòpics literaris es refereixen més a quin és el lema general del text. Sobretot, temes d'estil, si fos un text poètic, és probable que n'hi hagi. Després també els recursos narratius, per exemple, si es tracta d'un text teatral, podem identificar els diàlegs o les parts pròpies d'un text teatral, o si és un text narratiu, identificar un narrador intern o un narrador extern i dins de cadascun quin seria el tipus del text en qüestió. Després també, tornant al tema de si fos un text poètic, ens podríem fixar en la mètrica, és a dir, identificar bé si té rima i si té rima si és assonant o consonant. Recordem, assonant només rimen les vocals i consonant rimen vocals i consonants. I després també el recompte de síl·labes en cada vers i l'estructura general del poema ens pot ajudar. I després una última pregunta que és probable que aparegui, que és la d'interpretació personal d'una part del text. Aquí podem ser una mica més creatius, però sí que és molt important que per interpretar el text hem d'haver entès bé quin és el tema general i quins recursos hi intervenen.
El tercer exercici també es situa a la part de reflexió lingüística i es tracta d'un exercici de derivació. Per tant, aquí haurem d'afegir prefixos, interfixos o sufixos que modifiquin una mica les paraules que tenim entre parèntesis per transformar-les en altres categories gramaticals la majoria de vegades. Per exemple, en el primer cas van fer servir un embalatge molt sofisticat. Aquí, del verb embalar, necessitem el substantiu embalatge, que s'aconsegueix a partir d'aquest sufix atge. Després, en altres casos, hem d'afegir tant un prefix com un sufix, per tant, és el procés que s'anomena parasíntesi, com per exemple, de coratge hem de crear encoratjat. Doncs aquí afegiríem el prefix en i aquest sufix at que crea el participi verbal. Després, en altres casos, com per exemple evadir, per crear el substantiu evasió, afegim aquesta o, i el cas invers, quan tenim un substantiu, per exemple de martell, aquest sufix ajaven, que per una banda tenim el sufix derivatiu i al final aquest aven, que seria el morfema verbal, ens transformen aquest substantiu en un verb. I, per últim, també tenim casos en què trobem ja un adjectiu que hem de mantenir com a adjectiu, però afegint-hi un matís de significat que s'aconsegueix a partir de la derivació. En aquest cas, tenia la barba blanquinosa, afegim aquest IN, que seria un interfix, i aquest OSA, que seria el sufix que ens dona aquest matís. És a dir, aquí no en tindríem prou amb afegir una A i dir blanca, per exemple, sinó que hem d'afegir aquest procés derivatiu lexical.